Benvinguts al meu raconet. Bé, aquí som un altre dia més. Abans de començar a explicar-vos ni de què va el vídeo, que tot i que ja ho teniu al títol, no sé per què m'he de dedicar a explicar-vos de què va el vídeo, vull avisar-vos de que és molt possible que escolteu petards, perquè s'apropa la revetlla de Sant Joan. I com tots sabeu, som tan impacients que necessitem comprar els petardos 3 mesos abans. Però clar, aquest cop què ens ha passat? Que no estaven obertes les botigues de petards fins avui. Així que res, aquí tinc al costat un meravellós parc on tots els nens s'ho estan passant pipa tirant petards. Bé, un cop dit això, a lo que íbamos. Un dia que em vaig explicar com... És que està sent impossible gravar, tio, si no és una cosa és una altra. Crec que vaig a fer el més intel·ligent, que és tancar la finestra i intentar amortiguar el soroll dels petards i els cops de la finestra. Fins aquí. Total, l'altre dia em vaig despertar que tenia un molt mal dia. I a TikTok vaig dir que, si us plau, em donessin idees sobre què gravar, perquè aquell dia no estava gens inspirada. I una noia em va dir, podries fer un vídeo de 50 coses sobre tu? I vaig dir, hòsties, és que a TikTok en un minut, com podeu entendre, pues no em dóna temps a explicar-vos 50 coses sobre mi. És que no em dóna temps a explicar-vos una, perquè ja sabeu i veieu que m'enrotllo com si fos una persiana. I tot i que parlo molt i molt ràpid, no acabo mai de parlar. Anem a per les 50 coses sobre aquest puto unicorni. Tinc aquí una superllibreta, Master of Plan, perquè, com he dit a TikTok, he hagut de demanar ajuda per dir 50 coses sobre mi, és molt patètic, és molt trist. Llavors, les he d'anar llegint, perquè tampoc sabria dir-vos així a palo seco 50 coses. La primera, vaig néixer el 5 de novembre, per tant, i això ho ajunto com una segona, soc escorpí. Tinc 23 anys, vaig néixer a Reus, he viscut a 3 llocs diferents, però sempre a Catalunya. Pateixo de TLP, ja teniu un vídeo on us he explicat una miqueta què és això. M'encanten les sitcoms com Friends, How I Met Your Mother, El príncep de Bel-Air. Ara mateix estic veient One Day at a Time, és dia a dia, la traducció, que és una altra sitcom, evidentment. Tinc 6 tatuatges, tot i que en tindria 300, i si voleu ja us en faré un vídeo explicant-vos-els tots. I tinc també 2 coballes, són moníssimes, per cert. Cosa que també heu de saber és que sóc al·lèrgica a les coballes i que no ho vaig descobrir fins que tenia coballes. He començat molts estudis, però no n'he acabat cap. No tinc ni somnis ni metes. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. I m'encantaria estudiar moltíssimes coses, tot i que no sé si m'agradaria dedicar-me a elles, com per exemple psicologia, educació social, coses així. Soc molt dramàtica, tinc records de quan era molt petita, de quan tenia 2 anys potser. No tinc cap carnet ni de cotxe ni de moto ni de res. La història és bastant divertida. Resulta que la meva mare em va dir que em pagaria el carnet de moto si jo aprovava totes les assignatures a quart de l'ESO, el carnet de la petita, la moto petita. Doncs resulta que em va quedar anglès. I em va quedar anglès perquè el professor era un gran fill de sa mare. Ell va dir que a ell no li agradava Catalunya, que estava aquí per feina i que això era una merda, bàsicament. I llavors no sé què va dir de les galeries Lafayette. Total, que jo era una gran fan de París i a mi allò em va fer mal el cor parisenc, o sigui, el cor francès i el cor català. Total, que va haver-hi un moment de la classe que no sé què va dir de Londres i jo vaig dir, jo no he estat mai a Londres ni ganes. Ho vaig dir així, I el fill de puta li va sentar tan malament en la seva ànima de britànic, que va decidir que la meva mitja no superava el 4,7 que ell requeria per aprovar. Mentida! Mentida! Però bueno, és igual, vaig suspendre i em vaig quedar sense carnets. Així és la vida. Una altra cosa que heu de saber de mi és que sóc molt dolenta fent regals, no se'm dona gens bé triar regals. No m'agrada gens passar por, tot i que m'agradaria molt que m'agradés passar por. Soc molt desordenada, moltíssim, moltíssim. Escric poesia, de fet, aquí us ho deixo.
No suporto que em toquin els peus, em posa molt violenta que em toquin els peus, ni per fer-me pessigolles, ni per fer un massatge, ni per fer-me res. No em toqueu els peus. M'encanta tota la verdura. Tot el tipus de verdures m'encanten. De fet, el menjador del col·le era la puta reina de la verdura, perquè el dia que hi havia verdura podia repetir tot el que em donava la gana perquè sempre en sobrava i en realitat m'encantava la verdura del col·le. Li tinc fòbia al mar, és a dir, no em fa por anar a la platja i remullar-me una miqueta, però en el moment en el que jo deixo de tocar amb els peus la sorra, tenim un problema. Hi ha drama, de veritat, em fa molt de terror que aparegui quelcom per sota meu, m'enganxi del peu i jo no torni a veure la llum del sol mai més. És que em provoca moltíssima ansietat pensar en fer submarinisme, en alguna cosa així, de veritat, em fa molt de terror. M'encanta viatjar, m'agrada moltíssim viatjar per tot el món, no tinc cap problema en passar-me 20 hores dintre d'un avió. He tingut la gran sort aquests darrers anys de poder viatjar moltíssim. El coronavirus ens ha fotut, però la veritat estic encantada del que he fet fins ara. I amb això ho ajunto amb que adoro Japó, m'encanta Japó, m'encanta Tòquio, bé, m'agrada la cultura asiàtica en general. Si pogués triar un poder seria la teletransportació. M'encantaria poder estar aquí al meu sofà, fer així i estar a l'altra punta del món en qualsevol moment. Tinc una relació a modo... Què m'està passant avui a la puta llengua i a la puta vida? Tinc una relació amor-odi amb les matemàtiques. És a dir, no em surten gens bé, m'ha costat molts anys entendre-les, però al mateix temps són perfectes. És a dir, només hi ha una sola solució en aquell problema. I si no és la solució, és que estàs fent-ho mal... Si no et surt la mateixa solució, vol dir que alguna cosa has fet malament i ja està. I això és el que m'agrada, la perfecció de les matemàtiques. Però al mateix temps, doncs, soc noia de lletres. Sempre he somiat ser mare jove. De fet, ara mateix, amb 23 anys, segons els meus càlculs de vida, jo ja vaig tard, jo ja hauria de tenir una criatura aquí, així. Però no, la vida no ho ha volgut. Soc molt somiatruites, molt. I faig TikToks queixant-me una mica de tot, m'agrada molt queixar-me. Una altra cosa que potser no hauríeu de saber, però aquí la deixo, és que m'encanta anar amb roba interior per casa i dormir despullada. Soc la dona més feliç del món, anant amb pilotes per la vida. No tinc infància, de Disney només he vist La Bella i la Bèstia, i bé, no tinc infància per diverses coses. Vaig tocar el piano durant 3 anys, de fet tinc uns dits de pianista super llargs, però el que realment m'agraden... Me cago en Sant Joan i la mare que em va parir! Ja no sé per on anava, és que me cago en la puta! De fet tinc uns dits molt llargs de pianista, però no, el que realment m'agrada són els instruments de vent. M'agrada molt el saxo, m'agrada molt l'oboe, m'agrada molt la flauta. Soc molt fan de l'anime català, i això ja ho he deixat molt clar en un altre vídeo que ja he penjat en el meu canal. A més, soc molt empàtica. Us vull explicar una història... perquè us n'adoneu una mica fins a quin punt puc empatitzar i ficar-me nerviosa. Resulta que una amiga meva, que espero que no vegi mai aquest vídeo, perquè sabrà que estic parlant d'ella, va començar a sortir amb un noi que era molt fatxa. De fet, li diem el fatxibola. I a mi aquesta persona no m'agradava gens perquè jo no volia que anul·lés la personalitat de la meva amiga. Durant aquella època havíem estat molt juntes, havíem sortit molt juntes i la veritat em sabia molt de greu que aquella persona pogués treure'ns i prendre'ns a la nostra amiga. Doncs aquell dia, no sé exactament què em va dir, però la qüestió és que jo estava fregant els plats i estava tan nerviosa perquè aquesta noia estava començant una relació seriosa amb aquest noi que em vaig tallar el dit. És a dir, se'm va relliscar el plat de les mans, es va trencar exactament per la meitat i em vaig obrir tot el dit. I va ser molt dramàtic perquè jo estava sola a casa,
A mi em fan molta por les ferides, però no sé, la sang freda d'aquell moment, em vaig lligar corrents al llit, me'n vaig anar al llit, mare meva, em vaig embolicar corrents al dit perquè deixés de sagnar, me'n vaig anar corrents al cap, que encara no estaven les urgències ni obertes, i em van haver de ficar 4 punts. I encara tinc una senyora cicatriu que no sé, no tinc ni puta idea si es veurà, però bueno, ahí està, esa és la meva història de l'empatia. No sigueu tan empàtics, de veritat, no us preocupeu tant per la gent perquè després us repercuteix en la vostra salut. Jo tinc 23 anys, però estic segura de que d'aquí 2 tindré el cabell blanc de l'estrès, perquè no només em preocupa la meva vida, em preocupa la de tot el món que afecta a la meva vida. Tornant al meu jo normal, sóc molt fan de Harry Potter. Molt fan, però no m'havia llegit cap llibre. I amb això ho ajunto amb la següent cosa que sabeu de mi ara mateix. M'estic llegint Harry Potter i la pedra filosofal. M'encanta el hate, m'encanta ser una hater i m'encanten que em hategin, no sé si això es diu així, però bueno, que m'ho facin a mi, m'agrada els comentaris picantons, els comentaris que donen salseo a que els contestis amb una altra brometa, m'agrada el hate, soc una hater de corazón. No vaig anar a aprendre en bici fins als 12 o 13 anys perquè no en tenia, bàsicament, i la primera vegada que vaig anar en bici em vaig obrir el dit gros del peu. D'aquí no tinc cicatrius, ho sento. El batxillerat va ser la millor època de la meva vida. Vaig estudiar tot el que m'agradava, tot. Vaig estudiar literatura catalana, literatura castellana, llatí, grec, vaig fer francès, vaig fer història de França, vaig fer moltes coses que m'agradaven i van ser els millors anys de la meva vida. Llàstima que només en fossin 2. Soc molt impacient, ho vull tot i ho vull ara. Durant l'ESO, en comparació als meus anys de batxillerat, em van fer bullying perquè jo no em depilava. Si voleu ja us explicaré en un altre vídeo això amb més calma, un story time del meu bullying a l'institut. Soc d'eructar molt fort. M'encanten els vídeos xorres, els memes, els vídeos d'animals graciosos. Em passaria hores mirant aquest tipus de vídeos. I no m'agrada gens el Nadal. L'odio. Crec que és una obligació de trobar-se amb la família, de fer-se regals i de ser fals. Si això la resta de l'any no et surt de dintre, jo crec que durant el Nadal ens ho podíem estalviar. Sempre m'han agradat els homes més grans que jo. De fet, la meva parella té 18 anys més que jo. I no és un problema, us ho puc assegurar. No tinc ni puta idea de com s'estalvia. Tots els diners que entren en el meu compte s'han de gastar. Això és així, ja sigui pagant factures, ja sigui perquè no sé en què se'n van els meus diners. Ploro amb els vídeos de parts a YouTube. Jo busco vídeos de gent que està parint i ploro. M'agraden. I finalment, aquí la més xula, les 50 coses sobre mi que us diré, és que he hagut de demanar ajuda a la meva parella i al meu millor amic per poder saber 50 coses sobre mi. Si no, us n'hagués dit 15. Hagués sigut el vídeo més curt de 50 coses sobre mi de la història. Així que, si us plau, agraïu-los eternament, perquè de veritat que jo no sabia que es podien dir tantes coses d'una persona. Bé, els vídeos de 50 coses sobre mi m'agraden perquè sempre treuen temes dels que tu pots parlar després. Han sortit molts temes dels que després podré gravar vídeos i això em fa molta il·lusió perquè vol dir que no em quedaré sense temes i seguirà havent-hi contingut de merda al meu canal. Així que, havent dit tot això, moltíssimes gràcies per escoltar-me un dia més i una abraçada molt forta.